La Volta Ciclista a Catalunya ha passat aquest dissabte per la comarca de l'Anoia. L'edició número 102 va començar dilluns passat a Sant Feliu de Guíxols i ha dut a terme un total de 7 etapes amb 1.200 quilòmetres de recorregut per tot el país. Aquest cap de setmana, durant la sisena i penúltima etapa, els ciclistes han sortit a Martorell i han arribat a Molins de Rei. Durant aquest recorregut, els participants han trepitjat diferents municipis de la comarca de l'Anoia. Primer Masquefa, després Capellades, Vallbona, La Llacuna, La Pobla, Vilanova del Camí, Jorba, Veciana, Argençola, Igualada i Montmaneu. Ha estat al migdia quan els ciclistes han passat per les nostres terres. La Volta Ciclista ha acabat aquest diumenge amb Primoz Roglic com a vencedor final. L'eslové ha arribat destacat a meta guanyant aquesta Volta a Catalunya.